En aquest hort s'hi conreen enciams, tomàquets i tota mena d'hortalisses de temporada. Però no és un hort ecològic convencional. El treballen persones amb algun tipus de discapacitat intel·lectual o malaltia mental. Mira, esto es bueno para... Bueno, estoy cogiendo lechugas para la cistella que nos han pedido, ya está, lechuga de estas. Tengo que coger el dosel y las estoy cortándolas y limpiándolas un poco, para no quedan llenas de suciedad. Les cortas un poquito la raíz, las limpias las hojas muertas, las pones en la caja así, boca abajo siempre, para que no se manchen, ¿sabes? Y nada, estoy cogiendo. Ara, doncs, és època de les crucíferes, de les cols, coliflors, els bròquils. Llavors també és època de calçots, estem collint els calçots, fent els manats i preparant-los per la venda. També és temps de collir bleda, tot i que ara amb els freds i les gelades comença ja a quedar una mica tocada i no les podem oferir ja tampoc amb tanta assiduïtat. També, doncs bé, aquí en el túnel ens permet de treballar una mica encara amb enciams, amb el pèsol, els espinacs i la remolatxa. És el que tenim plantat ara i anem fent doncs, la rotació de cultius que ens permet. Avui estamos cogiendo calçots y los estamos cogiendo de la tierra para después limpiarlos y ponerlos, contarlos porque tienen que ser 7 cada manojo y nada, los tenemos que limpiar y los tenemos que separar porque no pueden estar juntos. Los tenemos que limpiar un poco, si no se mancharía la caja de calçots. A primera hora del matí, la feina de les 6 persones que cuiden l'hort és recollir els productes que els han demanat per les cistelles. Quan els productes arriben al centre de producció, s'han d'organitzar en funció de la demanda. Aquí, 3 persones més s'encarreguen de preparar les capses que s'enviaran als clients. Estamos el día lunes, ¿no? Entonces lo que hago es organizar las cajas, primero las de frutas, luego las de verduras. Y entonces yo siempre empiezo por escribir los papeles para organizarlo bien, ¿no? Los papeles, por ejemplo, poner frutas y colocarlo a las cajas de frutas. Y luego, cuando vendrá el Uriol, vamos a empezar a poner los productos. Yo quito y metido. Vale, pues pero ahí le falta la patata, ¿no? La patata, pata. Pues mira. No hay patata. Pues te las pones todas ahí, estas están medias, y cuando ya llegue la patata, la montas. ¿Vale? El dia abans es deixa tot llest, simplement perquè el mateix dia que surten és quan es preparen les cistelles. És a dir, jo el que faré el dia abans, el que sí que deixaré preparada són les capses on hauran d'anar el menjar, pròpiament. És a dir, el producte arriba i el dia següent ja marxa. La idea és que aquí estigui el menys temps possible el producte. No emmagatzemem aquí. Vale, pues anem a fer el recompte. Sí. Jo ja ho he mirat, està tot correcte. Només falta passar els 18 quilos d'això. De porros. I el api. Molt bé. És l'únic que falta per passar. Però com tenim les patates allà... Doncs som-hi. Discapacitat psíquica no vol dir res més que mullar les coses a la seva manera de funcionar, ajustar-les. I llavors poden funcionar bé com qualsevol persona. Són gent que, evidentment, ha de calcular, ha de poder llegir, ha de saber començar i acabar una tasca. A les cistelles de la Tavella no només hi ha fruites i verdures, també hi ha, per exemple, ous ecològics que recullen cada dia de les 500 gallines que tenen a la finca. Avui, precisament, les afortunades estrenen instal·lacions. Tenir cura d'animals és un factor positiu i terapèutic també per a persones amb discapacitat. Per això estan treballant també en la cria de 2 rucs que en un futur els han d'ajudar a conrear les terres. Els rucs són d'un projecte particular que és d'Associació Antaua i llavors el que volem fer és començar a preparar, a treballar amb ells per treballar la terra, o sigui, mirar d'evitar al màxim
el diòxid de carboni mitjançant els tractors, multicultors, i treballar de forma manual el que es pugui, i llavors amb els rucs doncs, fer moltes feines doncs, que estaríem fent amb el multicultor o fins i tot amb el tractor. Cada mes la Tavella distribueix unes 900 cistelles. En 24 hores arriben els clients, ja sigui a domicili o perquè passen a recollir-les en 250 punts de distribució que tenen arreu de Catalunya. Totes les comandes es fan per web, val? A www.latavella.cat. Llavors allà doncs, està tot el procés de compra doncs, amb tres passos l'assoleixes. Llavors, una de les coses que tenim és que servim a punts de recollida, herbodietètiques i altres arboristeries doncs, que hi ha de tot Catalunya, no? Una mica. La venda forta està a Barcelona. La Tavella ha sabut trobar en els canvis de l'agricultura tradicional una manera de fer-la més profitosa i donar una sortida professional a persones amb discapacitat. Pues por eso, llévaselas todas a ver si las... Bueno, no sé, que no te pases tampoco.